els estudis de traducció i interpretació de la Universitat Pompeu Fabra. Tot seguit té la paraula la professora Pilar Estelrich, decana de la Facultat de Traducció i Interpretació. Moltes gràcies, doctora Virós. Bé, bon dia i benvinguts, benvingudes. Ja sabeu que aquest, el 2001-2002, és el curs en què tenim totes les nostres esperances o expectatives dipositades en la posada en marxa o implementació d'un pla d'estudis nou de traducció que, si Déu vol, l'any que ve començarà a funcionar, que tenim aquests projectes, tenim molta il·lusió per tot el que això ens pot portar de nou. Un bon indici en aquest context seria, per una banda, que tot i que en general les branques d'estudis d'humanitats, diguem les clàssiques lletres, en alguns casos han tingut uns certs problemes d'ocupació, no és aquest el nostre cas, el primer cicle i l'accés al segon cicle han estat molt satisfactoris i aquesta és una alegria i també una ocasió per donar la benvinguda a aquests companys nous, aquests nous estudiants i noves estudiants. Però un altre bon indici, un auguri molt bo, és la presència de la nostra lectora aquí fent-nos companyia. No hem pogut anunciar-ho a la invitació perquè hauria estat massa públic i notori, però tot i així la seva presència, diguem que ens pot donar esperances de que tenim la col·laboració en tot i per tot del nostre lectorat. I en aquesta ocasió també, aquest serà el nou curs d'aquesta casa. També és molt interessant la nostra la presència com a conferenciant del nostre company Feliu Formosa, perquè com tots sabeu molt bé, és un traductor amb una llarga trajectòria d'un prestigi i d'una solidesa que ningú pot dubtar, però és que a més ha estat durant dos cursos sencers, professor temps complet d'aquesta casa, després per poder compaginar amb interessos de fer més classes també a l'Institut del Teatre va baixar aquesta dedicació i va passar associat a temps parcial, però ara després de la jubilació segueix sent professor conferenciant amb nosaltres. Diguem que és una bona companyia i és una situació en la qual ens podem sentir molt identificats. El Feliu m'ha passat un currículum tan breu com ha pogut, fins i tot tan breu que s'ha menjat algunes coses. Però evidentment si us ho hagués de fer per extens no hi hauria conferència. Aleshores només us explicaré una mica el resum que ell m'ha donat, més resumit encara, que és llicenciat en llengües alemàniques però que també va estudiar germanística a Heidelberg a finals dels 60 i allà també va fer classe d'espanyol. Però a partir d'aquí sobretot es va dedicar al món del teatre com a actor i com a director escènic, i després també tot aquest temps, tots aquests anys, ha vingut traduint professionalment, sobretot traducció literària, de l'alemany al català i al castellà. Es pot suposar que inicialment més al castellà per les circumstàncies. Entre els autors que ha traduït, aquí no podem pas entrar en les obres, només en els autors, de tants que n'hi ha. Seria Bertolt Brecht, Friedrich Dürrenmatt, Friedrich Schiller, Franz Kafka, Robert Musil, Josef Roth, Klaus Mann, Thomas Mann, Heinrich Heine, Peter Handke, Thomas Bernhard, Boto Strauss, Tancred Dorst, Heinrich von Kleist, Hermann Hesse, Georg Trakl, Frank Wedekind, etc. Ha exercit, doncs, com us he dit abans, també de professor de l'Institut del Teatre de la Diputació de Barcelona des del 75 i aquí, aquests últims anys, des del 94-95 fins ara. Però també, com sabem, és autor, sobretot de poemes. Aleshores, en poesia, us puc esmentar del 73, Albes breus a les mans, el 73 també Llibre de les Meditacions, el 75 Raval, el 76 Cançoner, el 77 Llibre dels Viatges, amb el Premi Carles Riba, Si tot és dintre, el 1980, Semblança, el 1986, i aquí tenim el Premi Ciutat de Barcelona, el Premi de la Crítica Cavall Verd i la Lletra d'Or. Després, el 92 tenim Per Puc, el 92 també Impasse, a l'any 62 trobem Al llarg de tota una impaciència amb el Premi de la Crítica Serra d'Or i més modernes, l'any 2000, Immediacions i en preparació Cap claredat no dorm. En prosa tenim l'any 71 Per una acció teatral,
els diaris, la primera part dels diaris, amb el nom del present vulnerable, 1973-78, que van ser premi de la crítica Serra d'Or el 1980, i Les nits del llamp, publicat el 1997. I encara més, en teatre tenim No hauries d'haver vingut, estrenat al Romea l'any 91, i El miracle de la vaca cega, el 1998. Ell valora molt la feina que està fent actualment com a coordinador de l'edició de Teatre Complet per a l'Institut del Teatre de la Diputació de Barcelona, del Teatre Complet de Bertolt Brecht, del qual, com hem vist, és un expert, és un gran expert. En aquests moments, als escenaris catalans, hi ha dues obres en traducció seva que se l'estan representant a l'hora, per una banda, Wojciech, de Gil Buchner, i de Bertolt Brecht, La mare coratge i els seus fills. Vull dir que la seva activitat està en plena marxa i per això ha estat una mica difícil convèncer-lo perquè vingués aquí amb nosaltres, no pas perquè la relació no fos bona, sinó perquè no dona l'abast. Aleshores, en aquest sentit, com que no dona l'abast, s'ha oblidat d'esmentar en el seu currículum una cosa que jo he hagut de trobar a l'enciclopèdia, que és que té la creu de Sant Jordi. Per exemple, quan un fa aquests descuits, és que la trajectòria és sòlida, no creieu? I això és. Gràcies. Doncs, Feliu Formosa, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, això de la creu de Sant Jordi em sembla que la tenim com 2.000 persones ja, perquè cada any la donen 30 o 40 persones. Bé, benvinguda, rectora, de gana, amics, amigues. Fa 4 anys, en aquesta mateixa sala, vaig fer una intervenció que vaig titular La traducció teatral del drama a l'escena. En aquella ocasió vaig fer referència a un fet sobre el qual voldria insistir. En el camp de la traducció literària i teatral em resulta difícil teoritzar sobre una feina de molts anys en què han intervingut la meva relació professional amb altres tasques escèniques com a director i actor i la meva relació amb la traducció en general. Quan fa 6 anys vaig començar a donar classes en aquesta universitat, ben poques vegades havia entrat en contacte amb cap reflexió purament teòrica sobre el fet de traduir. I em va sorprendre que dins el món acadèmic hi hagués persones que es dediquessin preferentment a la reflexió sobre la traducció sense exercir habitualment l'ofici de traductor. És un fet que la teoria de la traducció pot abastar un amplíssim ventall de reflexions que van des de definir l'essència del fenomen fins a analitzar, aprendre i transmetre les estratègies que permeten la translació d'un text des d'una llengua de partida a una llengua. Però cal dir que el meu contacte amb la teoria ha estat circumstancial i que, en la majoria dels casos, m'ha servit per confirmar tot el que venia fent en més de 30 anys d'ofici. Sempre es pot dir que potser hauria arribat més fàcilment o més directament a unes determinades pràctiques si prèviament les hagués sustentades en reflexions teòriques. Però d'altra banda, penso que la majoria de les grans traduccions literàries de la història han estat realitzades en el camp de la creació i que d'aquesta activitat primordial els prové la capacitat indiscutible de recrear textos escrits en altres idiomes, uns textos amb els quals tenen molt sovint alguna mena d'afinitat com a creadors. Per exemple, trobar-lo la traducció de La metamorfosi del Borges, diguem, no? I encara més, penso que en el transcurs de la tasca de traductor es passa per una sèrie de consideracions que podrien ser objecte de teoria i que s'imbriquen en uns recursos d'ofici que dona la pràctica i que augmenten amb l'exercici d'aquesta pràctica. Aquesta és, en tot cas, la meva experiència i sempre he considerat que la traducció, i especialment la traducció teatral, és el meu ofici, és a dir, l'ofici que he practicat sense interrupció al costat de les meves activitats escèniques i de la meva producció literària, les quals es desenvolupen en determinades etapes. Vull dir que la traducció és per mi la base i el motor d'unes activitats més creatives però també més esporàdiques. Dins la intervenció que he citat abans, de fa uns anys, em referia als aspectes diferencials de la traducció teatral tractats en alguns manuals de divulgació,
Confesso que no he anat gaire enllà en aquest terreny i al·ludia molt concretament els conceptes de concisió i oralitat aplicats als textos destinats a l'escena. Aquests conceptes els relativitzava i citava textos narratius en què també eren importants, així com exemples de teatre en què la concisió o potser també l'oralitat cedien el terreny a la literaturització. De totes aquestes consideracions no se'n podien treure unes conclusions gaire clares. També trobava dignes de consideració certs aspectes musicals o rítmics que sembla requerir la traducció teatral. Llargada de les frases, combinació de síl·labes agudes i greus, al·literacions i altres aspectes de contingut, traducció de frases fetes, jocs de paraules, etc., que han de funcionar davant un públic que sent el text una sola vegada i que no té un bloc textual davant els ulls. No fa gaire he llegit, no recordo on, que cal desautoritzar un traductor teatral que posa una nota a peu de pàgina dient joc de paraules intraduïble. No hi ha dubte que el diàleg teatral és el gènere que més s'apropa al llenguatge oral i a l'experiència quotidiana, i per això es parla d'oralitat. Però aquí hi ha un parell de consideracions a fer. El gran creador d'espectacles teatrals, Peter Brook, afirma: si l'experiència teatral se situa al mateix nivell de l'experiència ordinària, no necessitem per res el teatre. I Valentín García Hiebra, autor entre altres textos de la monumental Teoria i Pràctica de la Traducció, sosté que qualsevol traducció literària és una qüestió de habla, és a dir, de parla i no de llenguatge. És a dir, la col·loquialitat dins el teatre no és la col·loquialitat de l'experiència ordinària, per una banda, i la parla és un fenomen inherent, per altra banda, a qualsevol traducció literària. I això aclariria els meus dubtes inicials sobre la peculiaritat i les exigències específiques de la traducció teatral. Hi ha una ordenació i una estructuració del material verbal que són pròpies del diàleg escènic i que persegueixen una bellesa i una harmonia que no són una reproducció mimètica d'això que Peter Brook defineix com a experiència ordinària. I això és el que el traductor no pot deixar perdre quan passa un text dialogat d'una llengua de sortida a una llengua d'arribada. En la intervenció que he mencionat ja un parell de vegades, deia també que un traductor competent traduirà amb idèntica perfecció qualsevol text amb independència del seu gènere i que, per tant, és difícil diferenciar i donar unes normes específiques i únicament aplicables a la traducció teatral. Però, posteriorment, en emprendre la traducció del teatre complet de Bertolt Brecht amb un equip de traductors, m'he adonat que hi pot haver traductors més competents en el gènere narratiu que en el diàleg i que aquests traductors poden no adonar-se que el text teatral traduït, per raons fonètiques, lèxiques o sintàctiques, resulta ambigu, equívoc o incomprensible dit en un escenari, tot i tractar-se d'una traducció fidel, però d'una literalitat que la invalida com a text escènicament viable. I finalment, abans d'entrar en els temes concrets que vull desenvolupar en aquesta xerrada, faré una última referència al caràcter no definitiu de la traducció que es presenta a una companyia teatral abans del procés de muntatge de l'obra. D'això també se n'ha parlat abastament i penso que, per una banda, el traductor ha d'assumir aquesta provisionalitat, però, per altra banda, ha de presentar un text que no estigui a mig fer perquè pressuposi i es refiï d'un treball col·lectiu posterior. Si dic això és perquè ho he viscut en més d'una ocasió. Com a director m'he trobat amb més d'un text que cal refer perquè és irrepresentable, sense que el traductor en sigui conscient. I és justament en aquests casos quan un traductor pot resultar impermeable al necessari treball de fer les modificacions pertinents per a la posada en escena. Hem dit que el traductor ha de tenir en compte que el text traduït serà escoltat i no llegit. I penso que hi ha moltes traduccions teatrals que s'obliden d'aquest fet, especialment les traduccions de textos clàssics antics i moderns, realitzades amb uns criteris filològics que no tenen gens en compte el caràcter escènic del text. He pogut comprovar-ho amb els tallers de tragèdia que m'ha tocat realitzar a l'Institut del Teatre. Aquests treballs de escenificació amb aprenents d'actor m'han obligat a manipular, a teatralitzar unes traduccions escènicament inviables de textos que, quan van ser creats i presentats davant el públic, devien posseir una innegable força escènica, una força que la traducció hauria de reproduir
salvant la distància temporal que, sens dubte, pot comportar també una distància en el llenguatge utilitzat. Cal salvar aquesta possible distància i restituir a un públic potencial un producte escènic. Dic això perquè la lectura de les tragèdies d'Èsquil, per exemple, o de Sòfocles, pot ser una experiència apassionant i un veritable descobriment si ens servim de les traduccions franceses de Jean Grosjean publicades per la Pleiada. La tensió dramàtica i el poder abassegador del text esquilià, traduït amb una gran llibertat mètrica per Grosjean, no tenen absolutament res a veure amb certes traduccions castellanes, feixugues i enrevessades, ni tampoc amb les benemèrites traduccions del nostre Carles Riba, rigoroses i lingüísticament esplèndides, però poc viables per ser representades encara que algú hagi firmat el contrari. La meva experiència amb textos teatrals alemanys crec que es pot dividir en tres grans apartats que poden donar lloc a reflexions sobre uns àmbits diversos dins els quals es pot moure la traducció catalana en general. El primer apartat podria titular-se Com traduir els textos en vers de Schiller, Kleist i altres clàssics alemanys influenciats pel vers shakespearià. L'apartat central es relacionaria amb les meves traduccions de Bertolt Brecht, 11 peces teatrals i molts poemes i cançons, i podria dur per títol Com veu Brecht el passat, què en recull i què en modifica. Aquí entraríem en la gran diversitat del llenguatge brechtià i el seu esperit d'ampliació de la tradició i alhora de ruptura. I finalment podria parlar breument de les opcions dramatúrgiques d'alguns autors contemporanis que he traduït: Tancred d'Ors, Heiner Müller, Boto Strauss, Franz Schaberkreutz i Thomas Bernhard. No sé si tindré temps de llegir-la tota, però en tot cas, si veig que haig de parar, ja pararé, quan passi el temps prudencial. Pel que fa al teatre clàssic alemany, cal partir de Lessing i la seva Dramatúrgia d'Hamburg, l'extens tractat sobre teatre de l'any 1767, que vaig traduir el 1987. L'autor hi confronta el neoclassicisme francès, principalment Voltaire, amb Shakespeare, el qual, segons Lessing, s'ajustava més que els francesos a la normativa formulada per Aristòtil dins la seva poètica, perquè l'autor anglès resulta sempre més versemblant. La presència de Shakespeare és innegable en el teatre alemany posterior, on abunda la utilització dels versos decasil·làbics blancs. La Dramatúrgia d'Hamburg, així com els textos de Herder, Goethe, Lenz, etc. sobre Shakespeare, tenen sens dubte una repercussió important dins la producció dramàtica del classicisme i el romanticisme alemanys. Dic això perquè en les meves traduccions de Maria Stuart, de Schiller, i el Canti trencat i Pentasilea de Kleist, em vaig enfrontar al decasil·lab blanc de què se serveixen aquests dos autors i vaig haver de plantejar-me unes estratègies de traducció diferents en cada cas. M'agradaria comentar dues d'aquestes traduccions, Maria Stuart i Pentasilea, i citar-ne algun fragment per il·lustrar les meves consideracions sobre els problemes que em vaig haver de plantejar. En el cas de Maria Stuart, no vaig dubtar mai que el mètode decasil·làbic era el que em calia utilitzar. El drama de Schiller, un dels moments culminants de l'anomenat classicisme germànic, posseeix una considerable intensitat dramàtica, un llenguatge modern que permet servir-se d'uns registres i uns nivells absolutament actuals, perquè allò que mana és el conflicte dramàtic. A més, Schiller és un gran home de teatre i el diàleg és d'una perfecta funcionalitat, al servei de la peripècia dramàtica. Vaig traduir, doncs, els 4.032 versos de l'original, seguint, entre d'altres, els criteris següents. Primer, economia de llenguatge, al servei de totes i cadascuna de les unitats de contingut, sense prescindir de cap concepte ni alterar-ne l'ordre. Segon, utilització d'un llenguatge quotidià i actual, on no tinguessin cabuda termes massa literaris, cultes o arcaïtzants. Vaig renunciar, per exemple, a l'ús del perfet simple en benefici del passat perifràstic. Vaig evitar construccions excessivament forçades amb pronoms febles, etc. Tercer, vaig assumir el fet que l'alemany és més sintètic que el català i que en lloc d'ampliar l'esquema mètric em calia augmentar la quantitat de versos sense trencar aquest esquema. Josep Maria de Sagarra, en les seves traduccions shakespearianes,
sol ampliar força la quantitat de versos, perquè opta també per sotmetre's a l'esquema decasil·làbic. En el cas de Maria Estuart, cal dir que aquesta ampliació tampoc no va ser excessiva. La traducció té 63 versos més que l'original. En el cas de la Pentasilea de Kleist, em vaig passar bastant més, perquè l'original així ho requeria, com veurem després. Voldria ara, a tall d'exemple, citar un breu fragment de Maria Estuart, precedit d'una traducció en prosa castellana de Manuel Tamayo, publicada dins el Teatre Complet de Schiller, editat per Aguilar. És un fragment del tercer acte en el qual Maria Estuart, la reina d'Escòcia, recrimina a Isabel, la reina d'Anglaterra, que la mantingui empresonada. I diu Maria, en la traducció de Tamayo, castellana, diu, en prosa, he venido a vos como suplicante y vos, despreciando en mí las sagradas leyes de la hospitalidad y el derecho de los pueblos, me habéis encerrado entre los muros de un calabozo. Mis amigos, mis sirvientes, me han sido cruelmente arrebatados y yo he sido sumida en indigna estrechez. Se me ha sometido a un tribunal impropio, pero no hablemos más de ello. Que todas estas crueldades que yo he sufrido sean sepultadas en eterno olvido. Ved, quiero atribuir todo esto al destino. Vos no sois culpable y yo no lo soy tampoco. Aquesta traducció, que és molt correcta, traducció castellana, i la meva traducció catalana en versos blancs és aquesta. Vaig venir a vos com una suplicant i vos, fent burla de les lleis sagrades de l'hospitalitat i el dret de gens, em tanqueu entre els murs d'una presó, em preneu cruelment els meus amics i els meus servents, em veig abandonada a una indigna penúria i sotmesa a un tribunal infamant, però prou de tot això, caigui un etern oblit sobre les crueltats que jo he sofert. Diré que tot és obra del destí. Vos no en teniu cap culpa, jo tampoc. Crec que en aquest fragment es pot observar el dinamisme escènic que l'ús dels encavallaments dona a l'enumeració de les injúries rebudes per Maria i la contundència dels dos versos finals on l'encavallament ja no existeix. Per això em sembla que és important traduir el vers en vers. Els problemes que presenta la Pentasilea de Kleist són diferents i ara voldria referir-me a unes observacions d'Àngel Luis Pujante sobre les magnífiques traduccions shakespearianes que ve publicant dins la col·lecció Austral. Diu Pujante, he empleado el verso libre por parecerme el medio más idóneo para reproducir el verso suelto, no rimado, del original, ya que permite trasladar el sentido sin desatender los recursos estilísticos ni prescindir de la andadura rítmica. Val a dir que aquest criteri, sense necessitat de justificar-lo, és el que segueix també Salvador Oliva en les versions shakespearianes per a TV3 i Editorial Vicenç Vives. En el cas del teatre alemany, els autors de la segona meitat del segle XVIII i la primera meitat del XIX, és a dir, entre Lessing i Büchner, diguem, Büchner és del 1836-37, quan no utilitzen la prosa, se serveixen del decasíl·lec blanc com a herència shakespeariana i al marge de les diferències que puguin existir pel que fa a la matèria dramàtica, a la concepció del drama i a les temàtiques en general. Per això penso que cal plantejar-se aquests aspectes formals tant a la llum de la tradició alemanya com a la llum de la nostra tradició traductora, que en aquest cas té una fita indiscutible en les 28 traduccions shakespearianes que Josep Maria de Sagarra va realitzar a primeries dels anys 50. És a dir, en un moment de maduresa lingüística que permet assumir en un català prou aleatori la complexitat lingüística de l'original, com ho afirma el mateix Sagarra en un dels pròlegs de les seves traduccions. La nostra llengua, diu Sagarra, tan rica en monosíl·labs i fins en rudesa i ferocitat verbal, té la virtut d'adaptar-se més, potser que cap altra de les llengües romàniques, a la crua, anàrquica, càlida i terrible llibertat del llenguatge de Shakespeare. Aquests mots que Sagarra aplica a Shakespeare valdrien també per al llenguatge de Kleist, de qui he traduït el Canti trencat, la Marquesa d'Oi i altres narracions, i Pentasilea. Voldria comentar aquesta darrera traducció perquè és el text en què el poderós i complex llenguatge de Kleist assoleix un dels seus cims. Kleist no és, en absolut, comparable a Shakespeare.
no crea tot un món habitat per personatges de gran diversitat que adopten el llenguatge apropiat a cada caràcter. No vull dir que no tingui una gran inventiva per al fet insòlit i sorprenent, però la finalitat última dels seus textos és projectar-se ell mateix. Parteix d'una problemàtica subjectiva, d'una incapacitat de realització en el terreny afectiu que materialitza en la descripció d'unes accions i unes passions desmesurades, presidides per la contradicció i per la intervenció d'uns atzars imprevistos que condueixen a la catàstrofe. Dramatúrgicament es podria dir que és inhàbil. Els personatges de Penthesilea narren accions que s'esdevenen fora de l'escena i les comenten. Però, al costat d'aquestes estructures tan personals, Kleist posseeix una imaginació i una potència verbals que el fan únic dins la literatura i el teatre alemanys. El seu idioma, sintàcticament dens, de frases molt llargues i amb una gran presència de la subordinació, és tens, crispat, sap capturar d'una manera gairebé hipnòtica l'atenció del lector o de l'espectador. Per això és modern, i per això mateix va ser tan poc comprès pels seus coetanis, entre ells Goethe. Diria que Kleist, més que un descendent de Shakespeare, és un precedent de Strindberg i un autor admirat per Kafka, per Otto Strauss i per Thomas Bernhard, entre d'altres. Així doncs, traduir els decasíl·labs abruptes de Penthesilea ha estat un treball dur que requeria una anàlisi minuciosa de les estructures sintàctiques per poder entendre les frases, això en primer lloc, i per traslladar-ne el sentit, tot procurant que es perdés el mínim d'aquesta potència que caracteritza el text kleistià. De Penthesilea n'he fet una traducció castellana, publicada el 1973, i una en català, apareguda el juny del 2000. La versió castellana és en vers lliure. No em vaig plantejar cap altra opció perquè m'hauria costat massa respectar la mètrica de l'original i es tractava de complir un encàrrec editorial. Després, en realitzar la traducció catalana en versos decasíl·labs, vaig consultar sovint el meu text castellà del 73 i sovint em feia patir el fet d'haver-me de sotmetre a una forma mètrica estricta amb el perill de ser menys fidel al contingut. Al començament vaig dubtar entre el vers, entre el vers lliure i el decasíl·lab, però es va acabar imposant aquesta última opció. Hauria de fer, sens dubte, un esforç més gran, però com a compensació obtindria un apropament més gran a la contundència, a la potència del llenguatge de Kleist. Crec que pot ser il·lustratiu veure com sona un fragment de Penthesilea en la versió castellana de 1973 i en la catalana publicada el 2000. És un fragment de l'escena 5 en la qual Penthesilea, la reina de les Amazones, parla de com vol conquistar Aquil·les, un dels principals cabdills de l'exèrcit grec. La traducció castellana diu: «Se acerca, arriba, vírgenes, a la batalla. Dadme la más segura de las lanzas, dadme la espada más flamígera. Oh dioses, tenéis que concederme el placer de tener victoriosa en el polvo a mis pies a ese joven guerrero tan ardientemente deseado. A él solo, yo os devuelvo toda la medida de dicha que para mí hayáis previsto. Asteria, tú mandarás mis tropas, darás mucho que hacer al ejército griego. Cuida de que nada me turbe en la vehemencia del combate, que ninguna de las vírgenes, sea quien sea, se lance contra Aquiles. Una flecha reservo mortalmente acerada para quien toque su cabeza. ¿Qué digo? Para quien se atreva a rozar uno solo de sus bucles». I en català, respectant l'esquema de casilàbic, s'apropa amunt o verges al combat. Allargueu-me el venable més segur, l'espada més flamígera, o déus. Heu d'atorgar-me el plaer d'aterrar contra la pols els meus peus en triomf d'aquest jove anhelat tan ferventment. Ell sol, i us torno tota la mesura de benaurança que a la meva vida li sigui destinada. Tu, Astèria, conduiràs les tropes, dona feina als guerrers grecs i fes que res no em torbi en l'ardor del combat, que ni una verge, sigui qui sigui, es llanci contra Aquil·les. Una fletxa esmolada mortalment a qui li toqui la testa, què dic, a qui gosi fregar un sol dels seus rínxols. Parlant del vers blanc dins el teatre alemany, Bertolt Brecht, al seu diari de treball, en una anotació del 12 d'abril del 41,
diu que aquesta forma de vers se ve molt malament amb l'idioma alemany i després afegeix en maltractar, mutilar, estirar i espatllar el vers blanc sorgeix un nou material formal per a versos moderns amb ritmes irregulars que pot donar molt, pot donar per molt. És curiosa aquesta desqualificació del teatre clàssic alemany que no es redueix al vers blanc, sinó també a l'excessiva elaboració i control dels efectes purament teatrals, per exemple, en Schiller, tot buscant de transmetre unes determinades emocions a l'espectador. I és que Brecht connecta formalment amb el barroc i estèticament amb Büchner, que inaugura una concepció realista del teatre. I aquí entraríem ja en la gran diversitat idiomàtica i formal que recorre les successives etapes del teatre brechtià i que en determina la dificultat per al traductor. El primer poema que figura a la poesia completa de Brecht és de l'any 1913, quan l'autor tenia 15 anys, i la seva primera obra de teatre, la Bíblia, va ser redactada el mateix any. Entre aquestes dates i la tardor del 1919, en què escriu o publica Baal, la seva primera obra important, Brecht redacta ben bé una cinquantena de poemes, 6 peces en un acte, i la peça teatral Spartacus, que després reelaborarà sota el títol de Timbals a la nit. Tot aquest material amb què s'inicia la primera etapa de l'obra brechtiana, en plena adolescència, suposa per al teatre i la poesia en llengua alemanya un veritable impacte. El llenguatge del jove Brecht, lector des de la infància de la Bíblia luterana i familiaritzat ja amb el llenguatge gràfic, expressiu i popular del còmic Karl Valentin, que venia actuant als locals de diversió de Múnich des del 1907, té una personalitat pròpia i única, que el du a la paròdia de la retòrica expressionista, postromàntica i sentimental d'uns autors com Toller, Unruh, Jost, etc. És un llenguatge que el crític Herbert Hering qualifica de gestual, tant en el teatre com en la poesia, la major part de la qual és per ser cantada. El llenguatge del Brecht, jove, té una musicalitat, un ritme peculiars, és ple de girs i expressions populars, i evidentment planteja al traductor unes exigències que van més enllà de la translació de continguts. La poesia penetra dins el teatre i el teatre penetra dins la poesia. Traduir, per exemple, Baal és gairebé com traduir vers. No es pot perdre de vista ni un moment la cadència de la frase, aquesta mena de martelleig, gairebé excessiu, gairebé agressiu, que dona a la llengua alemanya una expressivitat extreta amb estranya saviesa d'un Büchner, un Wedekind, i uns models barrocs que determinen la personalitat única de Brecht. Si per traduir un text literari de pes cal ser escriptor, com s'ha afirmat sovint, no es podria dir que per traduir el Brecht jove s'ha de ser una persona de teatre i un poeta alhora? Perquè la tensió poètica dins un text com Baal, provocador i agressiu, té al darrere un sentit musical fortíssim que no es pot deixar perdre en la traducció. Jo diria que Brecht, a mesura que va omplint de teoria marxista la seva obra i quan comença a formular la seva teoria del teatre èpic, va canviant d'estil. Es torna més neutre, més argumentatiu, més demostratiu, sense que el seu llenguatge perdi el caràcter gestual ni tan sols en les peces anomenades didàctiques dels anys 30. Són coses que el traductor ha de tenir en compte i que el fan moure's necessàriament entre la fidelitat i la recreació o la versió. El traductor ha de trobar en la llengua d'arribada un to poètic que transmeti a l'espectador o al lector el to poètic de l'original. Vull dir que s'ha de plantejar prèviament i després d'una lectura reiterada del text el nivell del llenguatge i els registres que serviran a aquest to poètic propi de Brecht. A mi, per exemple, em va servir molt el fet d'haver traduït diversos textos de Karl Valentin. Vaig pensar que uns textos amb un sentit de l'humor tan idiosincràtic requerien una certa adaptació. Calia crear un Valentin nostre, que provoqués els mateixos efectes còmics incorporant-hi elements de la pròpia idiosincràsia. Recordo que quan a Terrassa es va escenificar l'espectacle Tafalitats, confegit amb diverses escenes còmiques de Valentin, els actors en la vida quotidiana feien contínuament frases valentinianes i això mateix requereixen els textos del Brecht jove. Jo diria que després de les dues primeres etapes, el Brecht jove i el Brecht del primer teatre èpic, es passa a l'etapa de les grans obres, que coincideix més o menys amb els anys d'exili de l'autor, el qual deixa a Alemanya l'any 1933
com tants d'altres intel·lectuals i artistes. I en aquesta etapa se sintetitzen, es barregen i s'amplien les diverses formes del teatre anterior. Parlo de textos com La bona persona de Sichuan, Vida de Galileu, La mare Coratge i els seus fills, que s'acaba d'estrenar al Teatre Nacional, El senyor Púntila i el seu criat Mati i El cercle de guix caucasià, que segons el poeta i assagista Hans Egon Holthausen són les 5 millors obres de Brecht. D'aquestes obres, les que presenten més dificultats per al traductor són La mare Coratge i El senyor Púntila i el seu criat Mati, on el llenguatge s'acoloreix d'expressions populars i opera amb una gran llibertat pel que fa a la sintaxi. Hi ha força diferència entre aquests textos i La bona persona de Sichuan, on el llenguatge és més neutre, ja que l'acció se situa en una Xina imaginària on, segons Brecht, ja tenen avions, però encara tenen déus. Per veure aquesta riquesa d'opcions lingüístiques en el Brecht de les grans obres, m'agradaria comparar un fragment de La bona persona amb un del Púntila. De La bona persona citaré un monòleg de la protagonista, la prostituta Xenté, que veu un infant pobre remenant una galleda d'escombraries. Xenté, enamorada de l'aviador, d'un aviador, que es diu Sun, de qui espera un fill, està embarassada, mostra el nen pobre al públic i diu: «Oh, fill meu, aviador, a quin món has de venir? Tu també hauràs de furgar galledes d'escombraries? Mireu aquesta boqueta grisa», mostra el nen. «Com tracteu els vostres semblants? No teniu pietat del fruit del vostre ventre? Ni compassió de vosaltres mateixos, desgraciats? Jo, almenys, defensaré el meu fill, ni que m'hagi de tornar un tigre. Sí, des d'ara mateix, des d'ara mateix. Després de veure això, vull separar-me de tothom i no reposar fins que hauré salvat el meu fill, almenys ell. Les coses que he après al carrer, a l'escola dels cops de puny i dels enganys, ara t'han de servir a tu, fill meu. Per tu seré bona i un tigre i una bèstia salvatge per tots els altres, si cal, i caldrà». Es torna una bèstia salvatge, el Xenté, perquè es transforma, es disfressa d'un cosí seu que és l'altra cara, diríem, d'ella, no? Ella és la bona i el cosí és el dolent i la salva de la desfeta econòmica, diríem. En el temps del senyor Púntila i el seu criat Mati, una de les dones del poble que fa de vaquera explica la seva vida al terratinent, al Púntila, al senyor Púntila, que és un terratinent, i diu: «Vet aquí la meva vida. M'haig de llevar 3:45, treure la femta de l'estable i estrijolar les vaques. Després haig de munyir i després netejar les galledes amb soda i altres productes càustics que em cremen les mans. Després torno a treure femta i després em prenc el cafè, que m'empodega perquè és el més barat que corre, em menjo el meu pa amb mantega i dormo una estoneta. A la tarda em faig bullir patates i me les menjo amb salsa. A la carn no la veig ni en pintura. Pot ser que algun cop la patrona em regali un ou o que jo no replegui algun. Després, tornem-hi. Desemmerdar, estrijolar, munyir i netejar galledes. Haig d'arribar a munyir 120 litres de llet diaris. Al vespre menjo pa amb llet, que me'n donen 2 litres. Però la resta, les coses que em cuino jo mateixa, les compro a la finca. Tinc lliure un diumenge de cada 5, però de vegades vaig al ball, i si bado em poden fer una criatura. Tinc 2 vestits i també tinc una bicicleta». En aquests dos textos veiem que dos personatges de la mateixa extracció social parlen d'una manera diferent. La primera ho fa amb el llenguatge reivindicatiu que utilitzaria l'autor, sense recórrer, evidentment, a un nivell literari que li fora impropi, però alhora amb una gran tensió poètica. És un discurs vibrant que contrasta amb el discurs planyívol, cansat, de la vaquera. Aquesta se serveix d'un lèxic i una estructura sintàctica que ens informen sobre la seva condició social sense passar a cap acusació, a cap crida al públic, com ho fa la protagonista de La bona persona. El seu llenguatge és primari, volgudament pobre i ple de repeticions, tal com parlen certes persones de classe humil. És cert que en el text original aquesta diferència ja és ben clara i el traductor difícilment es pot desorientar, però crec que al marge d'aquesta diferència evident s'ha de buscar en la traducció, principalment en el text de la vaquera, un nivell de llenguatge i un ritme que demanen del traductor una certa reflexió, una certa cura i una certa inventiva que la claredat del primer text no li demana en el mateix grau. De tota manera, també és cert que la diversitat i la riquesa idiomàtica dels textos brechtians
fa que en qualsevol de les seves obres convisquin nivells de llenguatge diferents, perquè el teatre brechtià es caracteritza per l'hibridisme formal, per la convivència de recursos dramàtics, narratius, musicals, etc., que són propis del teatre èpic o anti-aristotèlic preconitzat per l'autor. A l'inici de la meva xerrada he anunciat un tercer bloc temàtic constituït pels autors posteriors a Brecht, que he traduït per encàrrec de diverses companyies teatrals. Es tracta de Tancred d'Horst, Heiner Müller, Otto Strauss, Franz Schaberkretz i Thomas Berger. Penso que s'hi podria dedicar tot un curs per les notables diferències que presenten entre ells i per l'extensió de la seva obra. Em limitaré, doncs, a exposar molt breument aquestes diferències a partir de la meva experiència concreta. De Tancred d'Horst he traduït dues obres primerenques, Gran imprecació davant la muralla de la ciutat, que és del 1962, i Toller, del 1968. D'Horst, nascut el 1925, ha estat un gran experimentador i un autor prolífic, poc conegut entre nosaltres, malgrat que continua estrenant amb regularitat, pràcticament cada any o cada dos anys. Gran imprecació davant la muralla de la ciutat és una obra clarament brechtiana pel seu marc argumental i pel llenguatge. Bé que no es pot dir que se serveixi de recursos èpics pròpiament dits. Té una estructura lineal que condueix a un desenllaç previsible o anunciat i juga sobretot amb un recurs que Brecht no utilitza, el teatre dintre del teatre. El personatge central és una dona que vol recuperar el seu marit després que aquest ha estat reclutat per l'exèrcit. Els dos oficials que fan guàrdia a la muralla obliguen la dona a demostrar amb accions teatrals que un soldat que ella ha vist, que ha identificat com el seu marit, és realment el seu marit. Ella i el soldat han de reproduir, doncs, teatralment, diversos moments de la seva convivència anterior davant els oficials. Unes accions que resulten inútils i donen lloc a la gran imprecació final de la dona, un llarg monòleg acusatori, vibrant i de clara ascendència brechtiana. El text no presenta excessives dificultats, però sí que cal conservar-ne un to entre retòric i popular que recorda molts moments de Brecht. Dels autors esmentats, el que més dificultats em va plantejar va ser Heiner Müller. Em vaig traduir Quartet, que és una dramatització molt lliure de la novel·la epistolar d'Elies en Dangerese de Charles de Laclos. Müller utilitza un llenguatge fortament el·líptic. El temps i l'espai escènic no són en absolut els convencionals i els personatges barregen temes i motius argumentals de manera que sovint es fa difícil la comprensió del text. És coneguda la gran densitat poètica del teatre de Müller i la tensió amb què tracta una temàtica nascuda dels dubtes i les discussions que planteja la crisi de la revolució comunista i la seva superació sense abandonar la perspectiva brechtiana que es troba en els inicis del treball dramatúrgic de Müller. Mites i personatges de la tragèdia grega i de Shakespeare serveixen a Müller per crear uns materials dramàtics que sovint s'acosten al poema i que donen una llibertat amplíssima al treball de posada en escena. En un sentit molt diferent, però servint-se també d'un notable hibridisme formal, actua Otto Strauss, de qui s'han estrenat algunes obres entre nosaltres i de qui vaig traduir El parc per al Teatre Lliure. Strauss fa passar per un parc urbà ple de deixalles els personatges del somni d'una nit d'estiu shakespearià. Això vol dir que el llenguatge oscil·la entre la riquesa metafòrica i rítmica de Shakespeare, del qual fa citacions textuals, i el llenguatge dels elements urbans actuals, joves marginats, petits burgesos i artistes en una mena de microcosmos de gran complexitat, en molts moments que imposen una translació al nostre context urbà. És a dir, a unes formes argòtiques que contrasten amb la retòrica shakespeariana d'altres moments. La dificultat és considerable. Ho és també l'hiperrealisme de Franz Schaberkretz, que posa en escena personatges de les capes proletàries, urbanes i rurals, i ens reprodueix el llenguatge, tot remetent-nos al naturalisme d'un Gerhard Hauptmann posat al dia i amb uns recursos dramàtics actualitzats. Una de les persones que més ha traduït Kretz al català ha estat la professora Rosa Victòria Gras, que ha ensenyat dicció i elocució durant molts anys a l'Institut del Teatre. Rosa Victòria Gras proposa estratègies per traslladar el fort component dialectal o argòtic del teatre de Kretz, tot establint un compromís entre diversos dialectes nostres i formes populars, lèxiques i morfològiques,
Confesso que en la meva traducció del monòleg Viatge a la felicitat, que va muntar Pere Planella al Teatre Malic amb l'actriu Mercè Arànega, vaig optar per una solució que no em va deixar del tot satisfet. La protagonista és una noia de poble que viatja en tren i va parlant amb el seu fill, un bebè que no la pot entendre. Van a trobar-se amb el pare de la criatura, que no vol saber res del fill ni de la mare, encara que aquesta es vulgui convèncer del contrari durant el monòleg que va fent. El fet que la noia s'adreci al bebè com si la pogués entendre i que parli d'una felicitat que no existirà mai, dona al text una emotivitat i una intensitat que Mercè Arànega va saber transmetre d'una manera esplèndida als espectadors. El llenguatge que vaig utilitzar per a aquest text era primari, simple, rudimentari, propi d'una persona amb una gran càrrega d'emotivitat i amb una notable incapacitat per expressar-la en paraules, una troballa per part de l'autor. Ara penso que a la meva traducció potser li faltava color, li faltaven incorreccions, les incorreccions que donen color a l'original. Penso que el text funcionava escènicament, però demanaria una revisió. El tema dels llenguatges dialectals i argòtics donaria lloc a una àmplia discussió. Un dels aspectes que inevitablement apareix en aquests casos és el dels castellanismes, és a dir, la impossibilitat de fer aparèixer personatges de determinades capes socials sense tenir en compte la contaminació català-castellà. El meu col·lega Guillem Jordi Graells, en adaptar l'obra anglesa Enemic de classe, que transcorre en una escola de suburbi i amb un grup d'alumnes aïllats de la resta pel seu caràcter conflictiu, es va servir del català contaminat pel castellà o simplement del castellà, segons la procedència territorial o l'origen familiar de cada personatge. És a dir, hi havia personatges que parlaven en català, altres que parlaven en un català contaminat i altres que parlaven directament en castellà, entre ells un basc. Per a l'obra de Creets caldria atrevir-se a usar formes dialectals que són comunes a més d'un dialecte del català, per exemple, naltros, llavonses, etc. En aquest sentit, és un model la traducció que Rossend Arqués va fer de la novel·la Ernesto del triestí Humberto Saba. Arqués diu que va optar per una mena de dialecte artificial a l'estil si fa no fa dels que inventaren alguns autors modernistes catalans, fet de paraules i expressions d'alguns parlars de la nostra geografia que fos entenedor i que no ferís excessivament l'oïda del lector. En aquest sentit, el treball d'Arqués és esplèndid i no gens fàcil. I finalment, l'austríac Thomas Bernhard. M'he traduït dues obres, La força del costum i Plaça dels herois. El llenguatge de Bernhard, la seva ratlla és curta, sense puntuació, és bastant diàfan. I abunda la frase simple, la reiteració obsessiva de paraules i frases, els seus exabruptes, les seves explosions de mala bava, són contundents, precises. Bernhard, que ha estat definit com el Beckett alpí, requereix una estratègia traductora que és aplicable a un Kafka i potser al mateix Samuel Beckett. Cal aferrar-se a cada mot de l'original. Demana literalitat, al marge de la reordenació que la sintaxi alemanya fa inevitable. És un tret característic de molts textos relacionables amb l'avantguarda. Voldria acabar comentant una mica. Jo penso que a Catalunya, en el teatre i en els mitjans audiovisuals on hi ha diàleg, hi ha un llenguatge que compleix uns mínims col·loquials, en els serials de televisió, per exemple, en les peces de teatre comercial que se'n fan, les comèdies comercials, que té una certa correcció, que està bé, que funciona, però que ens falta molt, encara, tant en quantitat com en qualitat, com en especialització, de treball sobre clàssics o sobre clàssics antics i moderns. No? Falta traduir moltes coses. I que jo diria que, que per una banda falta molt, però per altra banda podem ser optimistes pel que fa a uns quants traductors que es dediquen a traduir aquests textos. Per exemple, Salvador Oliva traduint Shakespeare és important, el treball que ha fet. Hi ha un traductor també de l'anglès que va traduir Hamlet fa un parell d'anys i que aquest any estrenen el Coriolà, el Teatre Nacional, que és el Joan Sallent, que és un traductor esplèndid de l'anglès. El problema és el que hem estat comentant, de donar teatralitat al resultat. Com Joan Sallent, Miquel Desclot, que és poeta, Joan Casas, Guillem Jordi Graells i Jaume Malendres, Joan Casas i són tots tres relacionats amb l'Institut del Teatre i, per tant, relacionats amb el món del teatre. Graells tradueix de l'anglès i del francès, Casas i Malendres tradueixen bàsicament del francès, o les persones que han fet l'obra completa de Beckett, per exemple,
que són el Víctor Bataller, el Joan Cavaller, el Sergi Belbel. Tenim també una certa tradició, per exemple, tradició de traductors de traduccions teatrals que, anteriors, però d'això no en parlaré. Per exemple, en l'obra completa de Beckett s'ha conservat, s'ha inclòs la traducció que va fer Joan Oliver, Pere IV, del Tot esperant Godot. Parlaria també d'un magnífic traductor del francès que tradueix amb alexandrins els textos de Molière, de Corneille, etc., i de la Fedra de Racine, que es feia no fa gaire, es representava al Versus Teatre, que és el bon amic meu, Josep Maria Vidal, i el Cinta Massip, que està aquí present, que també la tinc aquí apuntada, que m'he traduït Goldoni i altres textos, i el Joaquim Mallafré, que és el traductor de Reus, traductor d'Ulisses, de l'Ulisses de Joyce, que també ha fet algunes traduccions teatrals de Joan Osborne i d'altres autors. Penso que en aquest sentit, aquests traductors són gent relacionada, diguem, amb el món teatral, relacionada amb el món escènic, i les seves traduccions estan destinades sempre a la representació. I per acabar, voldria també, per acabar, doncs, fer constar que hi ha un departament de publicacions a l'Institut del Teatre que fa un gran servei, em sembla, en aquest sentit. Potser amb una certa irregularitat en el ritme de publicacions, però que té una col·lecció de clàssics, té una col·lecció d'autors contemporanis que es diu Biblioteca Teatral, i té una col·lecció d'obres completes, on ha sortit ja el teatre complet de Beckett, el teatre complet de Chekhov, traduït per Nina Abrova i Joan Casas, que és una traducció magnífica, i actualment està sortint el teatre complet de Brecht, del qual portem trets dos volums, el segon acaba de sortir, dels cinc que tindrà, són cinc volums de 700 pàgines, i està en marxa també la traducció de Molière, que la fan entre tres traductors, un dels quals és Josep Maria Vidal, l'altre és el Miquel Desclot, i no sé, hi ha algun més. Bé, amb això doncs, amb aquest panorama una mica sobre la traducció teatral, amb aquest comentari sobre les... Jo he hagut de parlar de les meves pròpies traduccions perquè és el que conec. Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció, i si, no sé si hi hagués alguna pregunta o alguna qüestió per formular, doncs... Escolteu-me, està tan amable que realment està obert alguna pregunta, com que si teniu la paraula, si algú vol fer... Hi ha una recança que tingui, és que esclar, vull dir, potser no m'havia d'haver plantejat parlar de tants autors i dir només tres paraules sobre cada un, no? Però bueno, al final ho he fet així. Està molt bé. Per exemple, en relació... Sí, mira, en el cas del Wojciech, al marge del resultat final del muntatge, que per mi és una mica discutible, perquè és una mica confús, però jo crec que el director del Wojciech és Àlex Rigola, que té molt talent, i vam estar potser tres sessions discutint el text i fent canvis, Ell dient, no, aquesta paraula no m'agrada perquè la trobo massa literària, discutim-ho. Jo en aquest cas estic molt content de poder oferir alternatives, oferir jo alternatives, considerar les alternatives que dona el traductor i acabar decidint finalment jo, diguem, d'acord amb el traductor. En el cas de la Coratge he trencat dràsticament amb la companyia i després he rectificat. És a dir, vaig assistir a un assaig i vaig veure que estaven decidits a anar canviant coses sobre la marxa, tots els actors. Clar, llavors vaig dir, jo si ara em quedo aquí, ens passarem dies discutint i no en trauré res. I llavors vaig desaparèixer. Llavors vaig anar a l'estrena i vaig veure que la cosa no era greu, vull dir que el meu text hi era. I que bueno, alguna cosa havien canviat, perquè jo, per exemple, jo trobo que, per exemple, si jo deia tot,
he corregut tot el món amb la meva carreta, diu la mare Coratge, no? Llavors l'actriu que fa la mare Coratge diu, doncs jo diré, he recorregut el món sencer amb la meva carreta. I jo li dic, bueno, però per què? No? Ah, doncs perquè m'ha més bé. Bueno, molt bé. D'acord, bueno, no, i és la mateixa frase, eh? I llavors, clar, jo, el que passa és que si jo hagués seguit els assajos, no, hauria patit molt i llavors, clar, el fet de no haver-lo seguit, el dia de l'estrena he vist que bé, que tampoc passava res, no, que no era tan greu. I després una altra cosa, que la publicació serà la meva, vull dir. No hi ha més ni un sol canvi en la publicació. O sigui, el llibre que treurà l'Institut serà la meva. Perquè penso que clar, que el 90% dels canvis que han fet són d'aquest tipus, no? De dir, bueno, que no dius, jo no veig cap motiu per fer-los, però l'actor sí. En canvi, en el cas del Wojciech, la discussió amb l'Àlex Rigola sí que tenia sentit, perquè deia, bueno, jo aquí, perquè a més el text del Wigner és molt complicat i hi ha coses que potser s'han d'apropar més a l'espectador o inclús treure alguna cosa. Llavors vam fer un treball que s'ha de fer. Jo l'he fet moltes vegades amb l'Ariel García Valdés, que és un director d'origen francès que deveu conèixer, amb el quartet vam treballar molt, i amb altra gent, i amb el Pere Planella també, amb el Viatge a la Felicitat també vam treballar molt. O sigui, jo crec que la traducció teatral implica un treball amb el director, o unes primeres lectures amb els actors que puguin opinar, i que donen lloc a un text que admet canvis, no? Això em sembla que és el que ha de passar, eh? És el que ha de passar. Però sempre que tu tinguis molt clar que tu portes allà un text que és el teu, no? I que en definitiva l'última paraula la tens tu com a traductor, no? Diria. Una cosa que adoptaré, per exemple, o que podria adoptar, per exemple, jo el Mare Coratge, jo deia, són un rosega al tas. Rosega al tas és la paraula que vaig trobar per Beato, eh? I ells diuen missaires, que és més curt. I dic, bueno, sí, està bé, eh? Però això ho han decidit ells. Després vaig discutir amb un actor, vaig discutir bastant, perquè acabava un pàrrec bastant llarg demanant una cosa i al final deia dona'm. I l'actor diu, jo diré dom. Bueno, i dic, no diguis dom perquè és una sola frase, digues dona'm, eh? que té més cos, diríem, no? Bueno, és una bestiesa, però... I al final no sé què diu, no m'hi vaig fixar. Eh? Sí. Bé, alguna altra qüestió? Jo tinc una petita curiositat. Una frase valentiniana, ens en podria donar un exemple pels que som ignorants? Ara no sé si se m'acudirà cap. Són frases que són una mena d'obvietat. Sí, és que n'hi havia moltes. Vull dir, els actors van acabar parlant com el Valentín, una mica, dient frases absurdes sobre fets quotidians molt obvis, no? Que no cal dir-les, diguem, però... El Valentín és un senyor que juga amb les obvietats del llenguatge, no? Sí. Allò, per exemple, hi ha una frase que diu un que va comprar un medicament a la farmàcia per un nen, no? I diu, bueno, diu, el farmacèutic li diu, escolti, que té el seu nen, no? Diu, potser té cucs el seu nen, no? I el Valentín diu, no n'he vist cap de cuc. I el farmacèutic diu, és que els té per dintre. I el Valentín diu, és que no l'he mirat per dintre. Clar, llavors, és tot això, no? És una contínua bestiesa, no? Sí. Clar. Sí. Diu, el meu pare, diu, és sua, però diu, en el seu cas és lògic que el meu pare sui perquè és suís. Sí, però això fins que això no planteja problemes de traducció, perquè Schweizer i Schwitzen, no? Schweizer és suís i Schwitzen és suar, és exacte, vull dir que no... Altres vegades és intraduïble, vull dir, el 50% de les vegades és intraduïble. Ja has d'inventar una altra cosa. Sisplau, sí. No veig res. És la primera. Però espera, que no et senten. Pots agafar? O pots parlar cap allà? A part de la negociació que has de tenir com a traductor amb els autors, m'agradaria que em diguessis quin
quina importància dones a la fixació del text quan s'ha de publicar? Per exemple, amb el Brecht aquest, sí, que hi ha hagut negociacions i hi ha hagut canvis, jo sé que tu protegeixes la traducció de l'Institut. Per tant, la versió teva serà sí, la no, en aquest cas, sí. En aquest... I la del Teatre Nacional, que sí, publiquen també el text... No, no, és la meva. Sí, okay. No, però, sí. Sí, és la meva, sí. A més, en aquest cas hi ha hagut una mica de problema perquè normalment ho treu un editorial que és Proa, sí, però com que l'Institut del Teatre té els drets sobre l'obra completa, han dit, bé, l'editarem a part per poder-la vendre igual que es ven sempre al teatre, a la Mare Coratge, i després en el tercer volum ja hi anirà. O sigui que Proa no editarà. No, editarà l'Institut perquè té els drets. Al marge de l'obra completa, que també la recollirà. El problema és que l'Institut sempre van molt lents i no hi és. No hi serà fins la setmana que ve o l'altra. Vull dir que en el cas de Proa, que sempre ho fa per al Teatre Nacional, sempre hi és el dia de l'estrena. Sí, sí. O la publicació, perquè el públic la pugui comprar. Però com que l'Institut va molt al seu aire, cosa que a mi em va bé de vegades perquè em permet també anar al meu aire, no? Però en aquest cas és clar, no... En aquest cas, sí, perquè jo treballo per l'Institut i, esclar, llavors ja sé que tarden molt, no? No el mateix aire, no? Sí. Però no, en aquest cas em sap greu, perquè, clar, ells s'havien compromès i em van donar pressa i les proves d'impremta em trucaven, tu, que això ha de sortir... I després jo pensava, no sortirà, eh? Ho veia molt clar i no ha sortit. Però no, això no té res a veure amb el que he dit que l'Institut fa una feina molt important a nivell de publicacions. Jo crec que hi ha poques universitats que tinguin la quantitat de publicacions que té l'Institut del Teatre. Bé, doncs moltes gràcies, Fèlix. Ha estat una meravellosa lliçó magistral. Jo hi he après moltes coses, no sé si vosaltres tantes, però jo moltíssimes. I aleshores només vull agrair a la Pilar Estelric i als estudis que m'hagueu permès ser aquí en la vostra inauguració. I com queda dir les paraules oficials, doncs declaro inaugurat el curs 2001-2002 dels estudis de traducció i interpretació d'aquesta universitat. Gràcies. Moltes gràcies.